He de dir que, per començar, tota aquesta història va venir arrel d'una trobada, bueno, una trobada no, d'un curs de directors de lleure, o sigui, un curs de directors. En una classe, la de sociologia, ens van parlar de que existia dins els moviments en aquell moment, els escoltes tenien escoltes laics i tenien escoltes confessionals, i que els esplais només en teníem de confessionals. Clar, nosaltres érem esplais confessionals i evidentment mai ens havíem plantejat que pogués existir una altra cosa. Ni tan sols coneixíem gairebé els escoltes, no? Això típic de que els moviments cadascú fa la seva història i la seva vida i no es interrelaciona amb ningú. Penseu que en aquell moment els consells no existien, per tant, tampoc teníem cap plataforma que ens pogués relacionar entre nosaltres. Arrel de tot això, ens va picar bastant la mosca i uns quants dels que vam participar en aquell curs ens vam començar a trobar entre nosaltres. Hi havia gent que formaven part d'alguns esplais que estaven federats amb un altre moviment i hi havia gent que formaven part d'esplais que no estaven afiliats enlloc. Us diré els noms de les persones que vam iniciar totes aquestes xerrades: la Mercè Andrés, el Pau Gallego, en Josep Maria Sorribes, en Jordi Giralt, el Quim Català, el Francesc Canals, la Genisa Prats, la Rosa Mari, que no me'n recordo el seu cognom, el Vicenç Casanovas, el Joan Segura i en Josep Maria Villena. Que en Josep Maria Villena no és que estigués en cap esplai, però va ser una aportació de que quan vam començar a parlar de laïcitat i això, que ara us explicaré el tema, ens van dir que ell havia participat en la Fundació d'Escoltes Catalans i que per tant ens podia donar alguna referència, i per això el vam anar a trobar. Va? Tot això de l'existència que a Catalunya hi hagués uns moviments que per nens i nenes que poguessin treballar amb la laïcitat, a nosaltres ens sonava molt estrany, perquè no ens ho plantejàvem. No hi havia referents al nostre entorn. Per això ens va anar bé el de trobar-nos amb en Villena. Ell ens va presentar també el Jean-Paul Espósito, del Francàs, i amb tot això ens vam anar teixint, no? Xerrades, llibres que ens vam llegir, tot això ens va anar obrint tot un món que desconeixia. Quan ja vam tenir tot això una mica més clar, vam començar a plantejar que volíem crear un moviment de lleure amb aquests referents. Volíem uns esplais que treballessin sense dogmatisme els valors de l'esperit crític, la solidaritat, el respecte als altres, la conservació del medi, l'estima a Catalunya, entre altres coses, eh? Coses que ara me'n recordo que volíem fer. El que vam dedicar molt de temps, gairebé 2 anys, a fer tot això. Però estàvem molt eufòrics. També era cert que vivíem un moment de la sortida del franquisme i per tant també teníem molta energia i molta il·lusió per crear coses noves. Les reunions, tot era... no parlàvem de quins serveis donaríem als esplais, com ara podríem estar pensant, ni quines dificultats socials i polítiques ens podíem trobar per fer un plantejament d'aquest tipus a la societat catalana. Res, tot això no ho pensàvem, no? Només pensàvem en una prioritat, que era la transcendència que tindríem un futur a l'ideari que marquessin des de l'inici d'esplà. O sigui, estàvem molt capficats amb l'ideari. Això és el que ens va, diguéssim, marcar molt més. Hi havia temes que tots els que estàvem allà reunits normalment sempre ens posàvem d'acord, no? Com era la coeducació, la llengua, el fet de Catalunya, la solidaritat, el medi ambient, tot això no ens comportava mai, bueno, ho vam discutir cada cosa en el seu moment, però sempre vam arribar a acords bastant ràpids. El problema vam tenir, l'entrebanc fort, va ser quan vam parlar de pluralitat, laïcitat, aconfessionalitat. Aquí això ja se'ns va obrir un món bastant complicat. Molta gent dels que estàvem allà, doncs què passava? Que hi havia arrels familiars, socials, que els semblava que aquestes paraules els posaven en contradicció amb ells mateixos, no? I això va haver gent que va sortir del projecte per aquest tema. Quan vam definir al final que no volíem ser ni una cosa ni l'altra, sinó que tornàvem a l'inici de tot, que era laics, aquí va ser quan alguns companys i companyes van saltar del projecte perquè no hi volien entrar. En aquells moments la paraula laic ja és que tampoc no trobàvem ni definició exacta de què volia dir laic. O sigui que també jo comprenc que era una passa endavant bastant costosa. Una altra cosa que vam tenir molt en compte des del primer moment
és que nosaltres no volíem ser una federació de centres. Aquí hi ha gent que sap que això va ser una mica també de discussió, si federació o moviment. Nosaltres el que volíem era constituir un moviment, no? Un moviment amb un moviment educatiu amb un ideari propi. Un ideari que tots els esplais que estiguessin allà tinguessin un referent per anar seguint. No allò de que ara ens ajuntem cadascú des del seu pare i la mare i entre tots ho fem. No, volíem un ideari pel moviment. I després també volíem que fos un moviment independent, religiosa i políticament, tenint en compte que els seus destinataris eren nens i nenes i adolescents i, per tant, eren fràgils en el seu procés de maduració. Un cop ja tot això definit i al final l'ideari escrit i de més, ja vam anar per el que podria semblar més difícil, però que ens va semblar molt fàcil ja, que va ser els estatuts i el logo, que clar, també havíem de buscar un nou logo. També ens vam anar a presentar en l'Enric Puig, que en aquell moment era el director general de Joventut. Bueno, també ens va acollir, diguéssim, no? No tocava més remei. I el dia 31 de gener del 1982 vam fer l'Assemblea Constituent a Badalona. Ara ho miro i penso que vam ser bastant agosarats, perquè eren molt pocs, eren 17 esplais, em sembla, no eren més. Sort dels companys de Badalona, que eren uns quants, perquè no estaven llavors sense afiliats al lloc i per tant els hi va ser més, molt més fàcil. Però vaja, mireu avui en dia, vull dir que valia. Jo, la meva gran il·lusió sempre i alegria ha sigut que penso que Esplac tenia el perquè d'existir, que era un projecte que tenia futur, i la prova és de que avui estem aquí i els milers de persones que han passat i qui són i que hi seguiran sent, evidentment. Els primers anys vam passar, ara us explico anècdotes petitetes, però perquè veieu. La primera assemblea que vam discutir de comprar una cosa era si compràvem una fotocopiadora o no, perquè no teníem calés i per tant comprar una fotocopiadora era motiu d'una assemblea. En canvi, al cap de 4 anys compràvem un pis allà, tan tranquil·lament, tan frescament, no? Vam passar d'una cosa a l'altra amb una eufòria que no vegis. De no ser ningú, perquè ningú ens reconeixia ni sabíem qui érem, no? Havia d'anar explicant a tothom. La primera vegada que li vaig dir amb el Víctor Magrans, de la Secretaria General de Joventut, que era un moviment, una mica més, se'm rebota, perquè deia que no podia ser, que no és un moviment, no. Era una altra cosa, però un moviment, no. Doncs, de no ser res ni ningú, vam passar a gestionar els casals infantils de l'Ajuntament de Barcelona. Ens cridaven i tot per fer tandes de vacances a l'estiu. Vam fer un... Va ser allò, córrer molt, vam córrer molt. La primera trobada general que ara fareu el dia 6 de maig va ser a Fontmartí. Allò sí que va ser una... Aquell dia sí que realment va ser quan vam visualitzar, que era molt colla, que ens va semblar que eren molts, no? Ja havien entrat esplais. També us he de dir que uns quants esplais que no van entrar a l'assemblea, perquè tampoc no ho tenien massa clar dins del seu propi esplai, van entrar a la següent, eh? Vull dir que aquí hi ha gent que veu entrar a la segona assemblea. Sí, tot això. Després, una altra cosa que també vam fer va ser que érem molt pobres, però va molt pobres, i ens en donàvem compte que havíem de treure recursos d'on fos, no? I aleshores va ser que aquesta circumstància va combinar-se amb el fet que es van començar a gestionar alguns serveis municipals i vam fer l'embrió del que després serien altres fórmules que teniu actualment per poder assolir i lligar ben lligat de que els diners d'aquest embrió, diguéssim que traiés, fossin per Esplac, per anar capitalitzant Esplac. Vèiem la necessitat de que, com que no teníem nosaltres cap coixí de ningú, doncs ho necessitàvem. També vam tenir una aventura estatal. Vam anar a Madrid a fer el primer encuentro d'entidades de tiempo libre. Ens vam trobar, vam intentar-ho, que passa és que la realitat estatal estava a les beceroles i no va quallar allò. I després, l'altra gran aventura, que en aquell moment semblava una aventura, però que ja veieu que ha donat els seus fruits, també va ser la relació amb Francat, ens va també portar a la relació amb Archi, i vam crear la FIA. O sigui, vam ser Esplac, va ser membre fundador també de la FIA, que avui en dia, bueno, ja veig que també hi ha molts més països dels que hi havia en aquell moment. O sigui que jo crec que més o menys us dic plan, sí, el que va ser des del dia que ens vam trobar la primera vegada que en vam parlar fins al 89.
ara. Oh.